mica què és l'Assemblea Nacional Catalana. No sé si n'esteu enterats o de què va. Més o menys, ara amb el temps que fa que porta de rodatge, doncs la cosa ja se sent a parlar més pels diaris i per tot arreu. És ni menys és una associació a nivell de la societat civil, demòcrata, transversal, que s'hi pot apuntar tothom, i a nivell individual. El que es tracta és de promoure la independència del nostre país. No volem ser cap partit polític, ni cap polític amb càrrecs electes pot ser dintre l'organització, sí, però pot tindre càrrecs dintre l'organització de l'Assemblea Nacional. Tot això, des de fa temps, sempre hi ha hagut organitzacions que han anat treballant poc o molt per la independència del país. L'Assemblea Nacional Catalana es pot dir potser que va començar després de les consultes que es van fer l'any 2010 o 2009, que va començar a Arenys de Munt. I llavors es van estendre per tot Catalunya fins que es van fer les de Barcelona. A partir d'aquí, i veient el caliu que havia quedat a tot arreu i el sentiment que s'havia despertat amb la gent, es van anar reunint gent que havia treballat amb les consultes de tots els pobles per tal d'aprofitar tota la moguda que hi havia hagut. Es va intentar fer una cosa que fos transversal i que fos apolítica. El que volem és la independència, no anem a mirar de quin color ho tenim. Inclús es va arribar a treballar d'una manera, que això pot semblar una mica de pel·lícula, per posar les bases de l'assemblea. Es va agafar amb gent que hi estaven molt interessada, gent intel·lectuals i tot això, per posar una mica les bases. Al posar les bases no es va fer amb reunions i tot això, sinó que es va fer ja amb les noves tecnologies, es va fer a través d'internet. Tothom tenia un nom xifrat, un còdig, i a través d'allí es anaven discutint tots els temes. Per què es va fer això? Es va fer perquè, per desgràcia, a vegades no se saben reconèixer les coses. Segons qui les diu, perquè és d'aquest partit, perquè és d'aquest altre, perquè és aquest o perquè és l'altre, ja no semblen bé. Aquí es va fer que no se sabia qui les deia i es va poder arribar amb un acord. Clar, quan es va arribar més o menys amb un acord, es va desxifrar tot, li va sortir tothom, va donar la cara i la gent va quedar parada. Vull dir que, ostres, mira, ens hem entès i no costa tant. I en canvi potser cara a cara doncs hagués costat més. A partir d'aquí es va preparar la conferència nacional i es va fer el 30 d'abril del 2010 al Palau Sant Jordi de Barcelona. Aquesta conferència es va fer de cara la primera pedra per posar l'Assemblea Nacional Catalana. Hi havia més de 2.000 persones, es va muntar un període constituent, es van fer els estatuts, es va voler, com he dit, és una associació molt transversal, democràtica, i a vegades potser les decisions van més lentes al ser bastant assembleari, es van fer els estatuts, el règim intern, i es va donar oportunitat a tothom que hi participava a dir-hi la seva i presentar-hi les esmenes i discutir-les. Fins que es va arribar un moment que es va aprovar el 10 de març de l'any passat. No, d'aquest. És que amb els anys ja m'havíem d'això, d'aquest. El moment que es va aprovar, ja som oficials. Abans, al mes de desembre, concretament Valls, ja es va constituir com a assemblea territorial. Des del setembre de l'altre any, doncs ja tothom anava anant treballant. Ja no es va deixar de les consultes fins cap aquí, ja no es va deixar d'anar fent coses. I que es va constituir i que tothom era oficial, es va muntar unes eleccions i ara doncs, ja hi ha el secretariat, que és el que ja ha muntat tot això a marxa. A més de la gent que havia participat en les consultes, doncs clar, això també ve, hi ha gent de l'Assemblea de Catalunya de l'any 71. Hi ha gent que havia estat amb la Crida. O sigui que hi ha gent de tota manera i de tots colors. O sigui, el que es té que ressaltar molt, que no sé si ho he dit, és que dins dels estatuts de l'Assemblea Nacional ja es va aprovar que mai seríem un partit polític ni ens presentaríem a les eleccions. Això crec que és una cosa bona
més que res en aquests moments que tothom ha perdut la fe amb els polítics. I ara, què tenim que fer? La finalitat principal de l'associació Assemblea Nacional Catalana és assolir la independència. Com ho tenim que fer? Tenim que fer a veure si aconseguim la majoria de la gent que vivim aquí a Catalunya de que pogués arribar a votar això. A partir d'aquí tenim que anar fent treballs. L'assemblea s'ha organitzat, diguem-ho així, amb assemblees territorials. La finalitat seria que en cada municipi hi hagués una assemblea territorial. Les assemblees territorials, com a mínim, hi té que haver 5 persones que tinguin ganes de treballar dins el seu àmbit, dins el seu poble, dins el seu, no sé, districte de Barcelona o el que sigui, de cara a engrandir això. Fent actes dins el poble o, més que res, fent caliu. Aquestes 5 persones, després ho explicaré, de les maneres de participar, tenen que ser inscrites. Inscrites vol dir, que és una manera de participar, és estar apuntats amb quota, que pot ser elegit i pots elegir. La quota són 4 euros cada mes a pagar trimestralment. Les assemblees territorials, la feina que tenen és aquesta, és extendre el moviment. I per extendre'l, mitjans no en tenim gaires. O sigui, tenim que intentar anar fent actes, no sé, conferències, no sé, ara Valls, per exemple, fem el Nola d'Espengis, de cara tenim Valls ple de senyeres, això són suggeriments que hi ha hagut de cara a l'11 de setembre, doncs, penjar la senyera al balcó fins l'11 de setembre. És una cosa doncs, que quan n'hi ha una, la gent se va encomanant. Jo no m'ho pensava que a Valls n'hi haguessin hagut tantes. I a Valls, penseu que cada dissabte ens posem allà al pati, en plan de propaganda, en plan d'agafar gent simpatitzants i explicar-ho, i hem vengut quasi 1.000 estelades. Sí que Valls és gran i 1.000 estelades es noten, però es podria notar més, però doncs, la veritat que fa goig. A Cabra també Déu-n'hi-do, a l'Espluga, a Montblanc, a tot arreu se va estenent. Hi ha municipis que no han agafat aquesta tàctica, i això ja depèn de cada assemblea territorial. O sigui, la finalitat principal és el que he dit, anar extenent el moviment i principalment, ja dic, com que no tenim mitjans, és qüestió de fer volar una mica la imaginació i anar al boca-orella també. Sobretot doncs, dins els amics, dins de la feina, dins de l'àmbit en què es mou cadascú. Ara és un tema que abans semblava que no se'n pogués parlar. Ara que en puguem parlar, doncs diem-hi una mica la nostra. També s'està col·laborant molt amb l'Associació de Municipis per la Independència, que Querol doncs, ja hi està apuntat. Llavors, com a tercera cosa que es té que fer, i que això doncs, ja no està al nostre abast, sinó que ja hi ha gent que hi treballa, és internalitzar, o sigui que el fet de Catalunya estigui conegut internacionalment. Jo crec que de cada dia se n'està parlant més. No sé si els d'aquí esteu apuntats com a simpatitzants o no, que es anem enviant correus, i doncs amb diaris de l'estranger doncs, ja van anant sortint de el que passa aquí, perquè si no, no sortiria. A partir d'aquí es va muntar un full de ruta, i el full de ruta s'està acabant ara, que és la marxa per la independència. La marxa per la independència, cadascú la fa a la seva manera. N'hi ha que marxen, caminen, ara mateix doncs, van de l'Alforja fins a Cambrils, fan un dinar, es va fer una caravana amb cotxes estic parlant més de l'àmbit nostre, no? De Falset fins a Montblanc i Reus, es fan xerrades, nosaltres es diem Valls al camp a la independència, clar, potser també que expliqui una mica per què es diem Valls al camp a la independència, quan normalment el que es volia era que cada municipi fos Valls per la independència, Querol per la independència, però clar, fins que no hi ha un nucli de gent no es pot constituir. Al moment que vam començar a Valls a fer això, doncs clar, vam ser 40 o 50 persones que havíem estat en les consultes i que a més s'hi va afegir gent de la comarca. Al moment d'agafar el nom, vam pensar que si fèiem Valls per la independència era una mica excloent de cara a la gent de la comarca. Llavors es va agafar doncs, Valls al camp per la independència. Això potser ens ha agafat i hem agafat una mica el compromís d'estendre el moviment per tots els pobles de la comarca. Hem anat ja amb bastants, explicar potser una mica més detalladament això que faig així peu dret, doncs amb un PowerPoint, explicar-ho, i la veritat és que anem tenint força resposta. S'ha constituït assemblea ja
oficial a Cabra del Camp, al Pla de Santa Maria, a Vilavella i al Cuber. I estem, doncs, anant-hi treballant. Divendres que ve, si anirem a Aiguamúrcia i anem anant fent. A partir d'aquí, doncs, el full de ruta que estava dient, s'està fent la marxa per la independència de cara, més que res, tots els actes que convoquin força gent per extendre el moviment i animar, sobretot, a que la gent vingui a Barcelona l'11 de setembre. Això és la base principal. Tenim que omplir Barcelona. Clar, aquí doncs també ja us ho diem, si voleu vindre a Barcelona, s'hi pot anar amb els vostres cotxes, i si no a Valls fem autocars. I a Cabra fan autocars, al Pla en fan, és qüestió d'anar mirant. Nosaltres, si teniu el d'això, es anem enviant totes les notícies. Quan anem cap baix, si algú vol rebre notícies, només cal que es faci simpatitzant, ens dona el correu electrònic i l'anirem informant de tots els actes que fem per aquí a la comarca. Després d'això, doncs, pràcticament res més. El que es vol arribar amb tot això és... Hi ha un manifest, que és el manifest de la marxa cap a la independència, que és el que volem, que ara el llegirem la gent de Querol, i que s'entregarà al president de la Generalitat de cara a que es facin els passos necessaris per marxar d'Espanya. Vull dir que al final el que volem i el que vol l'Assemblea Nacional Catalana és la independència. No ens volem aturar amb res entremig. Penso que m'he deixat. Mira, marxa cap a la independència, manifest. Les persones signants, plenament conscients de pertànyer a la nació catalana i plenament compromeses amb el present i el futur polític, econòmic, social, lingüístic i cultural d'aquesta nació, constatem que després de més de 30 anys el model autonòmic espanyol ha demostrat ser incapaç d'articular un model polític respectuós amb les nacions que actualment integren l'estat espanyol, entre les quals la catalana. En els darrers anys s'ha evidenciat el divorci entre els diferents models de sobirania proposats des de Catalunya i el model que es proposa des d'Espanya. Que la pertinença a l'Estat no només perjudica notòriament les nostres possibilitats de mantenir i incrementar el nivell de vida i benestar social, sinó que, fins i tot, disminueix i limita conscientment les potencialitats del nostre desenvolupament econòmic i cultural i atempta clarament contra la cohesió social de la societat catalana. Que la majoria de catalans i catalanes ens sentim humiliats pel tracte indigne i per la situació d'espoli que pateix la nostra nació, i igual o més insatisfets amb la limitada capacitat de decisió d'autogovern que permet l'autonomia. Que després de la sentència del Tribunal Constitucional espanyol del 28 de juny del 2010 s'ha fet del tot evident que només tenim dues vies. O bé desaparèixer com a nació, diluint-nos dins la hipotètica nació espanyola, que sota l'aparença de modernitat manté els objectius unificadors i homogenitzadors castellans que sempre l'ha caracteritzada, o per contra iniciar un procés d'independència que ens porti a la Constitució del nostre propi estat. Que el Parlament de Catalunya ha ratificat en diverses ocasions que Catalunya és una nació i que com a tal no renuncia ni renunciarà mai a l'exercici del dret a l'autodeterminació. Que dins la societat civil catalana s'ha generat un ampli moviment de rebuig a l'actual procés de destrucció econòmica i de menysteniment cultural a què està sotmès el nostre poble, així com una consciència creixent de la necessitat de recuperar l'estat propi. Aquesta consciència s'ha manifestat de diverses maneres i s'ha materialitzat amb el naixement de l'Assemblea Nacional Catalana, des de la societat civil i de l'Associació de Municipis per la Independència, des de les institucions. Així doncs, l'Assemblea convoca aquesta marxa cap a la independència que es farà durant tot l'estiu, des del 30 de juny fins a l'11 de setembre del 2012, comptant amb el suport de l'Associació de Municipis per la Independència i de moltes entitats cíviques del nostre país. Considerem.
que la població de Catalunya està decebuda perquè no se sent representada per un marc institucional polític en retrocés que únicament crea desafectació envers la cosa pública. Desacredita els valors democràtics i no respecta els drets individuals i col·lectius de la seva gent. Que malgrat això, el poble català ha mostrat reiteradament la seva maduresa democràtica, condició necessària per a qualsevol procés d'emancipació. Que ha arribat l'hora d'unir esforços per tal que les voluntats actuals a favor de la sobirania s'agrupin i, així, es multipliquin i esdevinguin majoritàries per vies democràtiques, com a condició indispensable per exercir el dret d'autodeterminació, que des del Principat de Catalunya s'ha de prendre la iniciativa i s'ha d'actuar solidàriament per donar suport als moments que sorgiran amb les mateixes finalitats. Els altres països amb els quals Catalunya comparteix des de fa 8 segles la mateixa nació, expressada especialment en la comunitat de llengua, de cultura, de dret, de tradicions i en estructura social i econòmica semblant. És per tot això que manifestem la nostra ferma voluntat de no aturar-nos fins a aconseguir ser un dels propers estats d'Europa. El nostre compromís en convertir la concentració d'aquest 11 de setembre a Barcelona en un acte massiu que tingui conseqüències històriques. Amb aquesta acció exigirem als nostres representants polítics que iniciïn el procés de secessió de l'estat espanyol i que cerquin els suports internacionals necessaris seguint els procediments previstos en les convencions i tractats internacionals. El nostre propòsit de treballar per aconseguir l'adhesió del major nombre de possibles de municipis del nostre país a l'Associació de Municipis per la Independència perquè el més aviat possible convoquin tots el mateix dia i amb la mateixa pregunta una consulta que ens permeti saber el nivell de suport popular que tindria la futura Constitució d'un estat català sobirà. Quart, d'acord amb l'objectiu de la consulta, si el president de la Generalitat de Catalunya convoca eleccions anticipades per constituir un Parlament que, com a primera acció, insti la celebració d'un plebiscit d'autodeterminació nacional sota garanties internacionals, podrà comptar amb el nostre suport incondicional. Si el poble català s'hi pronunciés favorablement o bé si l'estat espanyol no permetés el lliure exercici d'aquest dret, els diputats elegits haurien de proclamar la independència nacional i constituir l'estat català sobirà. Finalment, expressem el nostre suport a la marxa cap a la independència i comprometem la nostra implicació activa per tal que es vingui el clam del poble català per la seva llibertat. I abans d'acabar el manifest voldria llegir unes paraules d'una trobada catalana-occitana que es fa al port de Salau cada any, d'un dels seus promotors, que hi havíem d'anar i al final pel mal temps no vam pujar, però tenim el tríptic, i unes paraules de l'Enric Garriga Trullols, defensor de la cultura occitana i catalana, que diu que no hem d'explicar només que tenim una llengua, una història, una cultura i unes celebritats. El que ha de saber és que volem la independència. Agrair també a l'Assemblea Nacional Catalana que hagi organitzat aquest acte aquí a Montagut. L'Assemblea ho som tots. L'Assemblea Nacional de Valls, que s'hagi preocupat d'organitzar un acte aquí i la feina que fan, perquè aquesta feina és per tots nosaltres, ho hem de fer entre tots, per tothom, pels beneficis per la societat catalana, tant des del punt de vista cultural com econòmic. I agrair també... I a vosaltres l'acollida que ens heu fet, el xampanyet que anem a beure, i això. I ara a les 11 passen els carros de Sant Magí pel restaurant de Carol, que paren allà un moment,
Si us voleu veure, els podreu veure. Molt bé. Bueno, i allò que he dit abans, si ara quan anem als cotxes algú vol deixar l'adreça electrònica perquè li enviem tots els actes, doncs ho tenim impresos. Eh? Aquí potser. Espera't, bueno, ja està. I després, si algú vol explicar per què vol la independència sí. i sortir al diari, al Vallenc, també ens ho podeu enviar a valls@assemblea.cat perquè vull la independència. 300 caràcters i una foto. 300 caràcters com a molt. Si feu una frase també val. I si ens voleu enviar la... Que baixeu caminant.